Això és el Power Monday Podcast. Benvinguts al Power Monday Podcast. Soc en Pau, el teu apassionat de salut, inspiració i ciència, i estic molt agraït de que estiguis escoltant aquest episodi. Friedrich Nietzsche, el filòsof, va pronunciar en els seus escrits: la meva fórmula per expressar la grandesa de l'ésser humà es redueix al desig de que res sigui diferent respecte al que és o ha estat, ni en el passat, ni en el futur, ni en l'eternitat. No només parlo de suportar el necessari, sinó de no dissimular-ho i fins i tot estimar-ho amb escreix. Això és el que va dir Friedrich Nietzsche. I és que la vida ens sorprèn a tots en múltiples ocasions, amb contratemps inesperats, externalitats o events que no desitgem. Dit clar i català, putades que ens porta la vida, als quals responem de la millor manera possible, de la millor manera que sabem i podem en aquell moment. Algunes vegades ho fem millor, algunes vegades ho fem pitjor. Però jo ara et pregunto, existeix alguna cosa més estúpida o absurda que atribuir-se a la culpa i enfadar-se per accions, processos, events i resultats que no depenen de nosaltres? Probablement ja saps la resposta o tens la teva pròpia resposta. En aquest episodi el meu objectiu és presentar-te un principi estoic que no et deixarà indiferent, un principi de la filosofia estoica que té el potencial de despertar alguna cosa dins teu increïble, una cosa que pot canviar la manera com veus la vida, que es relaciona amb aquesta frase de Nietzsche, que es coneix com amor fati, una frase en llatí o unes paraules en llatí que signifiquen estimar el destí. D'això parlarem en aquest episodi, però abans deixa'm fer-te un petit recordatori. Si us plau, si t'agrada aquest contingut i creus que té el potencial d'ajudar alguna altra persona, comparteix-lo amb aquells que estimes, amb els teus amics, i m'ajudaràs moltíssim a fer arribar més enllà la paraula de Power Monday Podcast. Et recordo que em pots escoltar a moltes plataformes de podcast, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, i t'animo en que aquestes plataformes em posis m'agrada, seguir i compartir. Em pots trobar també a Instagram Power Monday Show, on em pots enviar comentaris, dubtes, preguntes i propostes per nous episodis o convidats. També em pots trobar a l'aixeta, on pots donar suport en aquest contingut 100% gratuït en català que intenta promoure la inspiració i una mica viure en funció de l'evidència que tenim. Avui et porto un dels principis de filosofia estoica més coneguts i més importants de tots: amor fati, estimar el teu destí. Som-hi! Segons els estoics, tot el que ha passat tenia que passar tal i com ha passat, i les nostres accions responen a un pla fix que comunament ells determinen com destí o fatum. Fati, amor fati. Amor fati no ve per estimar el teu greix, no és I love my fattiness. No, aquí parlem de filosofia. Els estoics creien en el que es coneix com a determinisme cosmològic, que ve a dir que tot aconteixement físic en aquest món està determinat per la cadena intrancable de la causa i l'efecte, i per tant l'estat present del cosmos ve determinat pel passat, i el present determinarà el futur. El destí, aquest logos còsmic, és també conegut com a neuma, Déu, naturalesa o com tu vulguis, i es refereix a un poder que crea i unifica i manté unides totes les coses, una ànima del món que tot ho regeix i que ningú se'n pot escapar. Aquesta és la naturalesa estoica, el que tot ho uneix, el neuma, on tots els humans formen part d'aquest teixit còsmic d'esdeveniments i el destí està segellat, però no tots els humans, sinó totes les coses en l'univers. Tot està destinat a passar. Ara potser estiguis pensant: Pau, això vol dir que ens hem de resignar amb el destí? Significa que prendre acció no serveix de res? Que el destí està fix? Pels estoics aquí s'acaba tot? O sigui, la vida que em toca viure és la que em toca viure i punt? Doncs bé, des de l'axioma del determinisme cosmològic, un podria dir que és igual el que faci, perquè al final, no, al cap i a la fi, el destí ja està segellat. Però això és en realitat una mala interpretació de l'estoïcisme, perquè potser el destí macrocosmològic sí que està determinat, però no el micro. Deixa'm que ho expliqui. Segons els estoics, el fet de que tu tinguis la llibertat de prendre decisions utilitzant la teva raó per concatenar pensaments també és part del teu propi destí. Per extensió, l'ésser humà no és lliure en funció de com podria canviar les coses, sinó perquè la seva autonomia a l'hora de deliberar i escollir també està determinada. Per molt contradictori que sembli i per molt rares que semblin aquestes paraules, estàs obligat a ser lliure. Encara que sembli contradictori, estàs obligat a ser lliure. Dit d'una altra manera, tens la llibertat de decidir com actues, com respons a les condicions externes, com respons al destí, com interpretes el destí inevitable.
Això vol dir que hi ha coses que pots decidir i coses que no. Per tant, la llibertat no és absoluta. Potser t'estiguis preguntant, llavors, Pau, com puc enfrontar el meu destí? Com puc enfrontar el destí que parlen els estoics? El més intel·ligent, segons ells, és no intentar lluitar contra la naturalesa, el destí o les externalitats, sinó abraçar-les, alinear-se amb el destí i estimar-lo. Per tant, no nedar contra la corrent del destí, sinó nedar i fluir en funció del destí. Això és el que els estoics descriuen com amor fati, estimar el teu destí plena i completament. I és que el determinisme cosmològic no ha de portar-te a la resignació, a dir, ai, em toca viure aquesta vida, quina vida de merda, sinó a l'adaptació pràctica. El determinisme cosmològic al destí no t'ha de portar a la resignació, sinó a l'adaptació. A veure el que pots canviar, a canviar el que realment pots canviar i no deixar-te portar per les coses que no depenen de tu. Si Epictet, el filòsof estoic que va ser esclau durant una bona temporada, estigués viu encara aquí, et diria: l'única cosa que recau sobre la teva voluntat és la teva intenció moral, és a dir, la interpretació que li dones als aconteixements, a les coses que et passen. En canvi, el que no depèn de tu correspon a la connexió necessària entre les causes i els efectes, el que ve a ser el destí, la naturalesa i les accions dels altres. Has d'acceptar de bona manera el que et porti al destí i no et preocupis que el que succeeixi com tu vols, sinó desitja que el que succeeixi com ha de succeir. Així seràs feliç. Amor fati. Una mica una parrafada, una mica totxa d'Epictet. Epictet t'hagués donat bastant la tabarra, però el que venia a dir és que estimessis el teu destí i que res té sentit excepte el sentit que tu li dones. Res té sentit excepte el sentit que tu li dones. Com hem començat aquest episodi amb la frase de Friedrich Nietzsche, que li encantava això d'amor fati i d'estimar el seu destí, no cal que creguis en el determinisme cosmològic. Estimar el destí, amor fati, es refereix a estimar les externalitats i els events sobre els quals una persona no té control. Estimar els events que no depenen de tu, siguin com siguin, ja siguin còmodes, ja siguin incòmodes, ja siguin bons o dolents. Amor fati, estimar el teu destí, t'impulsa a dir: posaré les meves energies, les meves emocions, esforços i recursos només on tinguin un impacte real. I és que aquest és l'únic lloc on haurien d'anar aquestes energies, aquest esforç, aquesta dedicació. Et diràs a tu mateix: això és el que he de fer per aguantar? Doncs bé, millor que sigui així i que estigui content per fer-ho. L'objectiu d'amor fati no és dir estic d'acord amb el que està passant, no és dir crec que em sento bé amb el que està passant, sinó em sento molt bé pel que ha passat, perquè si havia de passar i m'alegro que ho hagi fet quan va passar perquè vaig treure el millor possible del que va passar. Tot depèn de com vegis la situació. I això no canviarà la situació en si, però pot canviar el que significa per tu. El que amor fati ens permet cultivar és pràcticament un mantra i l'has de repetir constantment. És la pràctica d'estimar tot el que passa, no només d'acceptar-ho, tolerar-ho, sinó estimar-ho. Amor fati és estimar qualsevol circumstància externa que no depèn de tu ara mateix. Ja si ha sigut culpa teva o no hagi sigut culpa teva, pensa, això m'ha passat i ha sigut així perquè sé que em farà millor. També amb els events positius o amb els events negatius. I és que si alguna cosa havia de passar, amor fati és la resposta. Sí, probablement pensis que és una mica antinatural estimar les coses que mai volies que passessin, en primer lloc. Els estoics potser et dirien que et preguntessin: quina lliçó pots aprendre d'aquesta adversitat? Què podries aprendre d'aquesta experiència no escollida? Quins esdeveniments bons, igualment inesperats, poden resultar d'aquesta experiència? I també farien que et preguntessis: farà la queixa, el lament, la ràbia, la comparació, l'odi, l'enveja que aquesta situació vagi a millor? Que aquesta situació millori? Pots canviar alguna cosa d'aquesta situació? Si la resposta és no, la resposta serà amor fati, estima el teu destí. A més, sabem que en retrospectiva, si mirem enrere, la majoria de moments difícils els mirem amb afecte i gairebé amb nostàlgia perquè ens han modelat avui. I és que no coneixes a ningú que les seves grans derrotes i obstacles l'han fet millor com a persona, l'han fet créixer? Jo en conec un munt. I és que els nostres grans problemes són probablement els nostres millors mestres. Això no vol dir que lo bo sempre superi lo dolent ni lo dolent sempre sigui bo.
Tot i les circumstàncies, abraça-les, abraça el destí i no desitgis que siguin diferent. No desitgis que el que succeeixi com tu vols, sinó desitja que succeeixi com ha de succeir. I és que no t'ha d'agradar el teu destí per treballar-hi. El que has de treballar és la teva percepció i el significat que tenen les coses que no estan sota el teu control. Amor fati és amor pel que passa. No decidir què passa, no treballar amb el que passa, sinó estimar el que passa, perquè saps que el que passa té sempre lliçons, perquè aquesta és la teva única opció. Amor fati, ho repetiré infinites vegades, però estimar aquestes externalitats és una invitació al repte, una invitació a estimar els aconteixements de la nostra vida per molt adversos que siguin, otorgar-los un significat que ens permeti afirmar o fins i tot agrair el que ens passa i el que ens ha passat amb el pas del temps. I això sí que ho puc afirmar amb la màxima convicció, i és que la majoria dels casos, la magnitud de les coses que ens passen depèn de la interpretació que li donem. Recordes? Res té sentit excepte el sentit que tu li dones. La interpretació que fas de les coses externes determina la magnitud, el resultat que tenen en la teva vida. I és que hi ha una gran quantitat de coses, events i putades que et passaran a la vida que no depenen de tu, que no les pots controlar. El que sí que pots controlar és què signifiquen per tu i com respons a elles. Pot ser que ara estiguis pensant, Pau, està sent una mica poc respectuós amb la gent que li estan passant una gran quantitat de putades a la vida i que no en té cap mena de culpa. I et diré, d'acord, l'existència és realment cruel i en més ocasions de les que un voldria ens passen putades grans i hi ha gent que està patint pèrdues de familiars, càncer, malalties terribles i és molt fàcil parlar, no? És molt fàcil dir i és molt difícil fer. La meva última intenció, en realitat, en aquest episodi és menysprear els autèntics inferns que algunes persones estan passant ara mateix. Però una cosa és clara, i és que la interpretació de qualsevol infern que estigui passant qualsevol persona canviarà fortament l'experiència que significa per a aquella persona. I és que estimar el teu destí, sigui lo tenebrós que sigui, farà que el destí sigui millor. Que el camí d'experimentar aquest destí sigui millor, farà que l'experiència sigui millor i et permeti créixer dins del patiment. I és que aquesta és la fórmula, com diu Nietzsche, per la grandesa humana. És l'única manera que hem de recórrer al món, perquè és l'única manera de convertir les coses dolentes de la vida en coses bones, canviar el significat que tenen per tu. Entenc que la vida és cruel, entenc que la vida és dura, però hi ha una frase que, encara que sembli molt cliché, el dolor és inevitable, el patiment és opcional. I és que el patiment depèn de la interpretació del dolor. La vida és dura, però et posaré alguns exemples de persones que han aconseguit navegar aquest concepte d'amor fati al llarg de la seva vida. Un clar exemple és Nelson Mandela. I és que després de 20 anys de presó en un país dominat pel racisme i les guerres, un cop va sortir de la presó, va dir una vegada una de les millors expressions d'amor fati que he vist mai. Mai perdo, o bé guanyo o bé aprenc. Jo mai perdo, o bé guanyo o bé aprenc. Per ell, les externalitats negatives, els problemes, eren lliçons que el permetien créixer, guanyar coratge, millorar i li oferien l'oportunitat de reinventar-se. I és que mai perds, o bé guanyes o bé aprens. Thomas Edison, un altre clar exemple de la filosofia estoica aplicada a la pràctica. Quan se li va calar foc a tota la fàbrica que havia construït amb la seva suor i llàgrimes, després d'anys li va dir al seu fill: «Vés a buscar la teva mare i els teus germans perquè mai veuran un foc tan gran com aquest». I és que en aquell moment Thomas Edison va deixar de centrar-se en el que havia perdut, sinó el que significava aquell foc per ell. I de les cendres es va reinventar, però va apreciar el seu destí, va apreciar el moment, va ser capaç de veure que el destí era el que era i que no podia controlar més enllà del que podia controlar. Amor fati no és només un principi filosòfic, és un principi pràctic que et permet enfocar la teva vida, et permet canviar la perspectiva. Et posaré alguns exemples reals d'amor fati que els pots enfrontar diàriament. Per exemple, quan et despedeixen a la teva feina, amor fati, m'encanta, estimo el meu destí, perquè el fet de que t'hagin despedit ja no canviarà i probablement una nova feina et podrà aportar nous principis. Una lesió pot ser una gran putada, però amor fati, estimo el destí, perquè aquesta lesió em pot permetre conèixer millor el meu cos, reforçar parts que no he pogut reforçar, entendre'm i créixer del
problema. Un suspens és amor fati, és suspès, però això em pot permetre estudiar i reconsolidar els temes, aprendre dels meus errors. Una ruptura d'amor també pot ser amor fati, també pots estimar el teu destí. Fins i tot l'amor, encara que sembli estranya, l'amor pot ser amor fati, l'amor dels éssers que estimes, perquè la resignació, l'odi, la ràbia i la tristesa no t'aportaran res. Està bé estar trist, però està també bé entendre que hi ha coses que no pots modificar, coses que no pots canviar, encara que siguin molt injustes. Així que si no les pots canviar, estima-les. Recorda, no són poques les vegades que les bendicions estan disfressades de malediccions. No són poques les vegades que les grans putades de la vida són en realitat grans benediccions. I és que crec realment que l'èxit més gran en aquesta vida és ser capaç de convertir la teva maledicció més gran, el teu major dimoni, el teu problema més gran, en el teu regal més preuat, en la teva benedicció. Ser capaç de capgirar els problemes, capgirar els obstacles, perquè aquests siguin els millors mestres, les millors lliçons, perquè els problemes et serveixin de combustible, perquè els problemes en realitat t'ajudin a créixer. I és que tinc preguntes per tu. Quin problema tens ara que et pot servir com a lliçó? Com pots girar la truita en el teu problema, en el teu dimoni? Com pots fer que l'obstacle es converteixi en el camí? I quins obstacles recordes que t'han ajudat a créixer? Potser no canvia el problema, però sí el que significa per tu. I és que personalment fa temps que m'enfronto a problemes de salut, problemes que els he considerat durant molt temps grans putades, problemes que potser no els desitjaria a ningú. Però en realitat, l'única opció que tinc és estimar-los, amor fati, estimar aquests problemes i veure com em poden ajudar a créixer. I vull acabar aquest episodi amb una pregària famosa que intento recordar molt sovint, que té el potencial d'ajudar-te a viure el teu millor destí, el teu millor camí en aquesta vida. I diu així: busco serenitat per acceptar les coses que no puc canviar, coratge per canviar les coses que puc i saviesa per entendre la diferència. Amor fati, company, estima el teu destí, que és en realitat la teva vida. Amor fati. Encara que sembli un principi visionari, això ja ho deien els estoics fa 2000 anys. Moltes gràcies per escoltar Parmenti Podcast. Això és tot per aquest episodi. Ei, moltíssimes gràcies per haver escoltat aquest episodi. Espero que t'hagi agradat molt o t'hagi aportat una mica de valor. Recorda, si us plau, si t'ha agradat aquest episodi i creus que té el potencial d'ajudar a altres persones, comparteix-lo. Envia als teus amics, a les persones que creus que se'n poden beneficiar, i m'ajudaràs moltíssim a fer arribar més enllà la paraula del Power Monday Podcast. De debò que t'ho agrairé moltíssim. Em pots escoltar a moltes plataformes: Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, tot el que acaba en podcast, quasi que estic allà. Em pots trobar també a Instagram a @PowerMondayShow, on em pots enviar missatges, em pots posar a seguir i on allà també pujo una mica de contingut. També em pots donar a l'aixeta, la plataforma de micromecenatge de contingut en català, on em pots donar suport. Allà em pots trobar també. Espero que t'hagi agradat molt aquest episodi i et recordo el principi bàsic. Amor fati, estimar el teu destí siguin quines siguin les circumstàncies. Les externalitats no les podràs canviar. El que sí que pots canviar és el teu comportament i què signifiquen per tu aquestes externalitats. Amor fati. Aquest és el segon dels probablement 4 episodis que faré de filosofia estoica, que espero que t'inspirin a viure com els estoics, a viure d'una manera pràctica i pura. Et recordo, si ningú t'ho ha dit encara, que ets suficient, ets únic, ets increïble, ets estimat i que ara és un bon moment per prendre acció. Així que vés, aixeca't i vés a fer allò que fa temps que saps que has de fer. Et desitjo, com sempre, una gran setmana plena de creixement personal èpica i que visquis el teu màxim potencial. I ens veurem en el pròxim episodi. Ciao! Amor fati, amor fati, amor fati. Estima el teu destí. Estima el teu destí, estima la teva vida i podràs estimar la resta més fàcilment. Amor fati. Ciao, ciao.